Gràcies per tornar a ser amb nosaltres després de l'estiu. Imagino que tots recordem encara la darrera conversa. Llega el verano, llegan nuevas relaciones, nuevos chicos, chicas, cuerpos esbeltos, morenos. Expectatives de parella, tenim més temps, estarem més junts, parlarem més, ho farem més. Y luego el bajón de septiembre. El bajón de septiembre de hemos hecho algo, hem aprofitat el temps, ho hem fet més i ja l'escola. De vegades és una mica frustrant, però bueno, les parelles ho fan, pugen molt les expectatives a l'estiu, però bueno... Ara parlem de petits trucs per arribar bé, de consells bàsics per arribar bé al desembre. Però cal recordar també, ho diu sempre l'Arantxa Coca, quan torna de vacances, si heu tingut un estiu mogudet i esteu en període de reflexió, no trenqueu ara. Ara no. Espereu un parell de mesos. Exactament, sí, perquè hi ha parelles que funcionen molt bé en la rutina i justament haver tingut unes vacances llargues, sobretot aquelles parelles que han tingut, diríem, de 15 dies a un mes. Les que han tingut no els dies o el cap de setmana llarg, sinó forces dies de vacances, ho noten molt, la convivència es pot ressentir, pugen molt les expectatives, poden ser molt frustrants els resultats, llavors venen la tensió, l'estrès, el desengany del setembre. No és moment de prendre decisions, ha de ser un temps. Finals de setembre, octubre... L'equilibri arribaria al mes d'octubre. Exactament. Anava a dir a l'inici de l'escola, però l'escola comença abans, o sigui que ja seria a finals de setembre, octubre. Llavors, generalment són parelles que poques són les que trenquen degut a l'estiu. I si trenquen és perquè ja venien de crisis anteriors a l'estiuenca. Perquè sempre s'havia dit que l'estiu és quan hi havia més dies. No, és que numèricament, estadísticament, està comprovat que és així. D'aquí, doncs, el consell de l'Arantxa Coca. Donat que, efectivament, les estadístiques demostren que hi ha més divorcis, espereu. Sí, és que l'estiu, per parelles que van fluixes, l'estiu és el moment de la segona oportunitat. Bé, ara ve l'estiu, tenim vacances, estarem més junts, intentarem parlar-ho més, apropar-nos, estimar-nos més. És com una de vegades segona o tercera oportunitat, i si no funciona, llavors ja arriba el setembre i ja hi ha el trencament definitiu. I també vull recordar que sempre ens diu l'Arantxa Coca, després de l'estiu, que és bo reservar un parell de caps de setmana per fer petites minivacances ara al mes de setembre o octubre. Això és crucial per enganyar la ment. La ment està molt desconnectada i de sobte dir-li ja no hi ha més dies de vacances fins al proper pont, que potser és aquell de la Puríssima, al desembre... No, que tinc comprovat, no, és el de l'octubre. És el de l'octubre. Però la meva senyora m'ha dit que no pensa esperar el mes d'octubre. I no és que em recomani, m'exigeix un cap de setmana ara al setembre. És una molt bona prescripció, Angie. Sí, totalment, molt sàvia. I he dit que he de consultar la meva agenda, que no ho tinc tan clar. No, doncs ja... No, però és que ja ho té apuntat a l'agenda. Quan ha mirat l'agenda, a consultar-ho ho ha vist, que ja té la sortida. Sí, és que costa molt posar una ment que va a 100 per hora a gairebé 0, és a dir, desconnectar-la de les vacances ens costa molt. Posar-la una altra vegada a 100, que ho fem, i aquí venen les depressions post-vacances, realment té els seus efectes secundaris. Així que a poc i amb els seus pics de descans, aquestes petites vacances de cap de setmana van molt bé realment per la salut. Doncs va, diré que sí. Vinga, diré que sí. Compro. Consells bàsics de parella per arribar bé a cap d'any. Per exemple, tu dius més amistat i menys sexe. Per què menys sexe? Vull dir, puntualitzo, més comptar les vegades que sortim al cine i hem quedat a fer un sopar que no les vegades que han fet sexe. Perquè jo he trobat moltes parelles que ja no l'hacemos tanto, lo típic, aquesta setmana què ha passat, arrastrem ja d'una setmana. I jo els pregunto, escolteu, i també conteu les vegades que sortiu? De nit, que heu fet un cine, que heu quedat? No, per què no? Llavors, ens oblidem de l'amistat i s'infravalora el sexe. El sexe, no dic que no sigui important, evidentment, per la relació de parella, però no hem de perdre l'altre, sinó queda absolut... La parella es distancia massa en el contacte no sexual i costa llavors emprendre el contacte sexual. O sigui, més amistat... No, jo respecto la teva opinió perquè ets la professional, però, sincerament, entre el cinema i el sexe no hi ha color. O sigui, la pel·lícula ha de ser molt bona, Això és el que estan pensant en aquest moment moltes parelles, sobretot homes. Ha de ser una pel·lícula molt bona. Pots tornar del cine i després acabar la nit així, que una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. Fixeu-vos
Fixeu-vos que interessant, el comentari masculí i la puntualització femenina de... És que una cosa, carinyo, no toca... La nit és llarga. Perdona, però un moment, entenc el que diu la Mònica, però és que jo el que estic és llegint, interpretant el guió, i aquí diu clarament más amistad, menos sexo. He puntualitzado. Aquí no dice igual amistad que sexo. Més anem a parlar de quan sortim i quant de temps estem tu i jo fent de molt bons amics especials, i l'altre sale solo, viene solo. Persones que diuen... Anirem a veure Oficial i Caballero un dia d'aquests. Llavors després no hi contis. Avui et convido a veure Oficial y Caballero. No lo compro. Que cinema doble i després Pretty Oye, Woman. y después, que sea lo que Dios quiera. Sí, Si me quedo frito a media película... Luego tiburón. Aquest és el plan, i perdó que caigui en el tòpic, el plan masculí. Empezamos por aquí y luego tema. I moltes dones ja estan temint de no sortim, ja no sortim perquè després vendrà lo otro. I ja per no la por a que vingui el sexe es carreguen l'amistat. Això és veritat. I no. Llavors, amistat, oblidem-nos una mica, lo ves, menos sexo, volia dir, oblidem-nos una mica del sexe, i el sexe vindrà sol si estem còmodes i som còmplices de la nostra parella. Más picantes y menos rutina. Tu et queixes de les trucades telefòniques del migdia, senzilles, fredes. ¿Qué tal todo? No me ha llamado. ¿Te espero para comer? Sí. ¿Cómo ¿Qué tal? estás? ¿Todo bien? Sí, vas a venir? No. Posem una mica el to, veus? Ja no és sexual, sinó sensual, aquest to picantó de parella. Ostres, fes-li riure... Digue-li avui, escolta, t'has posat aquells calçotets avui verds, quins portes? Agafa el desprevingut. I al revés, saps que m'he posat aquelles calces que et fan... He pensat que, no sé, feia il·lusió dir-t'ho. Posa aquella pebre allà, en distància, amb un SMS o telèfon, sense tenir la persona davant. I si l'altre respon, vamos al cine. Vamos al cine. Cariño, no te lo vuelvo a decir. Arantxa. Però segurament es crearà una dinàmica molt simpàtica entre ells dos. I li perdran la por a sexo, que és, bueno, toca i porque o vamos a dormir o otra cosa. Sinó que ja el sexe comença abans, en la comunicació. Al migdia, en comptes de preguntar vindràs a dinar o què m'has fet per dinar, portes aquell tanga? Sí. Això. Aleshores jo et pregunto, portes aquell tanga? Una cosa I tu em respons, bistec amb patates. Una cosa no treu l'altra, dic com la Mònica. Aviam, podem dir, vindràs a dinar? Sí, què portes posat? Vale, jo porto el postre. Vale, jo porto el postre. Clar, ja pujar una mica el to en hores que no toquen. No només a l'hora que toca, perquè ja és l'hora de dormir, que això és el que la parella entra en la rutina del que toca, i això és el que mata la relació, realment. Preguntes més breus i menys persecució. Què vol dir això de persecució? Jo soc fan de 3 preguntes que sempre recomano a les parelles. Oye, m'haig de preocupar d'algú? I amb això ja queda tot dit. No, tot bé en la feina, sí, m'has de preocupar d'algú. Perquè de vegades és, bueno, t'he vist parlant amb aquella, de què parlàveu, estaves rient, sí, no puc riure amb aquella companya de feina o aquell company, i s'entra en un cercle de preguntes, de vegades tontes, que cremen molt la parella. I és, t'he vist que estaves rient amb aquella persona. Sembla simpàtica, sí, simpàtica. M'has de preocupar d'algú? No, carinyo, no t'has de preocupar de res. Ja està tot dit. De vegades amb una única pregunta és suficient. Aquesta és una. O tot bé entre nosaltres. Si tens el dubte de que, ostres, vull saber si ell té algun problema amb mi o jo... Tot bé entre nosaltres, sí. Si no, ho podem parlar. No, tot bé entre nosaltres, no tinc cap queixa. Però de vegades el diàleg intern de fa 2 dies que no somriu tant, arriba molt cansat, potser es fa alguna cosa per mi i no m'ho vol dir... Tot bé entre nosaltres. I amb aquesta primera pregunta passen 2 coses. O dona peu a una conversa interessant, perquè dones permís a parlar, o ja queda tot dit. Amb un no, tot bé. Doncs vamos a darle más vueltas. I la tercera pregunta? Si encara queden dubtes, pots dir, ¿seguro? Però ja està, que sí, que todo bien. Però només un seguro. El que passa, Arantxa, crec que són 3 preguntes, primer, intel·ligents, són preguntes intel·ligents, perquè t'estalvies moltes altres preguntes. Són preguntes contundents. El que passa és que tu saps que tots mentim, en general, homes i dones mentim. Aleshores, si tu fas una recerca, com la que apuntaves abans de t'he vist amb una amiga, és simpàtica, de què parlàveu, possiblement arribis a esbrinar alguna cosa. Si tu preguntes directament, ¿me tengo que preocupar de algo? La resposta és molt senzilla. No. Però això no vol dir que sigui una veritat. Difícilment un home o una dona et diran, sí, preocúpate. Molt difícilment t'ho diran. Primer,
primera regla, la confiança en la parella, o també pots entrar a perseguir-lo. Però si l'entres a perseguir, sisplau, tingues un llistat de símptomes repetits, no només perquè l'hagis vist tenint una conversa amb aquella noia tan guapa, sinó que ja ha de venir amb una sèrie de